Les cures pal·liatives són pues, unes cures dedicades a aquells nens que tenen unes malalties amenaçants o limitants per la vida i que tenen alta possibilitat de no arribar a l'edat adulta. Llavors ho fem des d'un punt de vista, el que hem dit, físic, emocional, social i espiritual. S'associa molt al món de l'adult, inclús no, aquest fet fa que els pal·liatius s'associin molt a la mort també directament en un tema de temps, de poc temps. No? Nosaltres portem nens que portem des de hores a anys també, no? O sigui, depèn del cas, podem portar... Hi ha nens que fa més de 2 anys o 3 anys que els estem portant. O sigui, que els pal·liatius en pediatria no parlem de temps. No parlem ni de 3-6 mesos, parlem d'un nen que té risc de no arribar a l'edat adulta. Natural no hi ha una edat per morir-se, no? Ara bé, no és normal que un nen es mori, per sort, no? Però bueno, és terrible, però sí que és natural que pugui morir algun nen. Moren nens que moren aleshores. Hi ha nens que moren doncs, als pocs anys o inclús doncs, a l'edat de l'adolescència. A Espanya, per exemple, per fer-se una idea, no? Moren entre 2.500 i 3.500 nens cada any. Llavors, clar, bueno, és un número, no? És una realitat i segurament, o quasi segur que ho continuarà sent, doncs sempre, no? Perquè sempre hi ha accidents, hi ha malalties que de moment no tenim cura, que es va avançant i cada vegada es moren menys nens. Però els nens que no moren també queden en una situació molt fràgil a vegades, no? I molt vulnerable i que tenen risc de morir per una altra causa.